Benvinguts a tots a la sessió que avui dediquem a Kissinger, després de la seva mort, que ha posat sobre la taula i ha aixecat un recordatori del que és el realisme polític i la importància que va jugar durant la Guerra Freda, tant pel que fa a superar els Estats Units, però també de la manera com va tenir també greu acusació per crims de guerra. També va jugar un paper molt important condicionant, no?, moltes dictatures d'Amèrica Llatina. Llavors, com que avui volíem parlar d'aquest tema i volíem fer-ho també des de la perspectiva d'Amèrica Llatina, també dues persones clau que ens ajudaran a fer aquesta fotografia d'aquest moment tan important i que encara té conseqüències el dia d'avui. No? D'una banda, el professor Ramon Grassa, que és un vell amic del Col·legi de Ciències Polítiques i Sociologia, doctor en Filosofia i professor honorari de Relacions Internacionals de l'Autònoma, i d'altra banda, l'Anna Ayuso, que és investigadora sènior del CIDOB i doctora en Dret Internacional. Si us sembla bé, doncs faríem una primera intervenció del doctor Grassa i després doncs, us anem a fer un diàleg sobre Singer i com vosaltres creieu que us en diu, i després obrirem una ronda de preguntes per qui vulgui. D'acord? Doncs vinga. Doncs molt bé. Gràcies a tots per ser-hi, els que esteu connectats des de fora a vosaltres, ja estem a dates adalenques, però deixeu-me que comenci per una mica d'intrahistòria. D'on surt aquest acte? Tenim un sap dels membres de la Comissió de Relacions Internacionals, que a vegades surten informacions, articles, coses, o conferències, o invitacions a actes, i clar, van començar a aparèixer, jo vaig enviar algun article sobre coses que començaven a dir-se de Kissinger i tal, un altre va començar a dir, llavors va arribar un que deia, home, potser Kissinger és el nou Maquiavel. Jo vaig dir, segur que em coneixeu, que sóc polemista per natura, vaig dir, home, Maquiavel, Maquiavel, dient no té la capacitat d'innovació, etc. Però és maquiavèlic, ja sabeu, en tot cas, podem discutir si és maquiavelià, és a dir, seguidor de Maquiavel. Maquiavèlic ja és una altra cosa total, que vam començar a intercanviar-nos informacions, notícies, que vam estar d'acord que era una persona molt polièdrica, que tenia moltes vessants i que valia la pena reflexionar sobre ell, perquè hi ha poques persones que hagin tingut aquesta capacitat d'influència. Com a analista, com a acadèmic, després ho parlaré, ell va ser professor de Harvard de 1954 fins a 1969, que és quan ja comença a conèixer Nixon i fa el pas cap a la política. Primer com a assessor de seguretat nacional de Nixon, després com a secretari d'Estat, després continuarà el Gerald Ford, diguem-ne, del seu temps, i després té un negoci molt profitós de consultoria, és el primer que va començar a cobrar xifres astronòmiques per conferències, d'aquelles que escandalitzen quan s'alfa el nom, etcètera, diguem-ne, o per l'usatge d'aquest tipus de coses, a part d'elements, i va escriure sobre determinades coses, etcètera. Per tant, d'alguna manera, la idea és contextualitzar això. Realment, com s'ha dit moltes vegades, jo he tingut ocasió de repassar, justament per preparar això i un article que acabaré escrivint sobre el tema, molts dels obituaris que s'han escrit, de tot tipus, a revistes molt diverses, des de Foreign Affairs, per suposat, fins a revistes molt més d'esquerres, des de gent que deia, doncs, per fi s'ha mort el que hauria d'haver estat condemnat. De fet, hi havia una iniciativa que estava en marxa per portar-lo als tribunals per crims de guerra i crims contra la humanitat, portava molts anys i anava molt lentament, tot i que ella ja celebrant el juny als 100 anys, doncs ja no va tenir temps de fer-ho. És veritat que és una persona que val la pena estudiar. Jo crec que no tant com a model, com s'ha dit en alguns, és a dir, la seva valoració és diferent. En Xina continua sent una persona enormement estimada. De fet, s'havia dit i era cert que era l'única persona que tenia accés directe a partir dels 72, diguem-ne, als grans càrrecs, diguem-ne, xinesos, i encara ara l'adoraven, també, òbviament, a Rússia i a l'antiga Unió Soviètica, amb la que havia tingut relacions importants.
A Vietnam no se'n parla malament d'ell, també sabeu que l'evolució del Vietnam ha estat una delícia en aquell moment. El Vietnam és un país que és un fidel aliat dels Estats Units, diguem-ne, encara que tenen diferències en tema de política exterior. I, per tant, és una persona, com ja deia la convocatòria del Colpis, molt polièdrica. Té tres etapes molt diferents en la seva vida, de fet, quatre. L'etapa d'adolescents que arriba amb la família d'Alemanya, pràcticament sense formar. Això és un tema interessant amb el que me referiré després respecte a altres grans pensadors de ciències socials i filòsofs d'Alemanya, Hannah Arendt, Morgenthau, que va passar per Espanya abans d'arribar a Estats Units, o Leo Strauss, diguem-ne, gran responsable de temes de filosofia política i que marca molt de filosofia política en pràcticament es forma als Estats Units. De fet, la seva experiència militar és com a soldat dels Estats Units, encara que Alemanya és evidentment d'una família jueva. Durant molt de temps se'l va considerar. Nixon tenia dubtes en el 73, amb la guerra del Yom Kippur, en què fer o no fer amb el propi Kissinger, que hi havia la relació, perquè tenia fama de ser una persona massa propera als israelians, perquè en aquella, amb alguns dels múltiples entrevistes que se li havien fet, textos mig de memòries, deia que era més fàcil entendre i eren menys fonamentalistes els israelians que el lobby jueu nord-americà. Això ha canviat. No és el mateix en absolut en aquest moment, el lobby jueu nord-americà. En aquest moment hi ha una part molt crítica amb el propi president Biden i amb el que està fent. Són canvis importants. Caldria parlar del lobby evangelista i d'altres, diguem, més importants als Estats Units respecte a la postura d'Israel en aquest moment. Però té aquesta etapa inicial, després arriba als Estats Units, es forma i té una etapa acadèmica 54-69, on publica una tesi de llicenciatura sobre temes filosòfics d'Alemanya, una tesi doctoral, que és Un món restaurat, que és un llibre excel·lent, un llibre poc innovador, bàsicament estudia Metternich i el Congrés de Viena, diguem-ne, tot el que seria l'equilibri, el Concert Europeu de Nacions i l'equilibri del poder. En allà, de fet, les principals idees teòriques que repetirà Kissinger una i una altra vegada estan en la tesi doctoral, que és el primer llibre de Kissinger que jo vaig llegir, diguem-ne, ja fa molts anys. Després, comença a escriure Foreign Affairs, escriu un article a Foreign Affairs i comença a escriure sobre temes nuclears i de política exterior, determinades crítiques. Nixon el porta al seu equip i, com us deia, és responsable màxim de temes de seguretat nacional amb Nixon i amb Gerald Ford. Hi havia problemes importants, però me referiré com als famosos bombardejos de Nadal de 1972. De fet, va començar el dia 9, el 18 de desembre de 1972. Bombardejos que són els bombardejos aeris més importants que s'havien fet després de la Segona Guerra Mundial per part nord-americana. 729 sortides dels B-52, els bombarders aquells enormes, dels quals 32 van caure en el procés de l'operació. L'operació va durar fins al 29 de desembre. I era una operació on es van llançar 15.000 tones de bombes. I bàsicament era un intent que tampoc va funcionar, depèn de com ho diguis, per forçar una nova etapa negociadora a París per posar a acord el Vietnam. Recordeu que el Vietnam s'acabarà al 75, però al 73, una mica manca que els donin a Trandu Tau i amb ell el Premi Nobel de la Pau, un dels més discutits de la història, perquè els Premis Nobel de la Pau sempre són discutits quan es donen a polítics, diguem-ne, perquè tots tenen una motxilla important. Abans i alguns després van continuar tenint, quan no se'ls donen preventivament, com a Obama, que se li van donar simplement per dir coses diferents que els altres, quan encara no havia pràcticament ni començat el seu etapa presidencial. Però bé, és veritat que van tornar a la taula de negociacions, que el 73 es van firmar els acords, que els Estats Units es van retirar i el 75, ja en victòria enorme de vida, va haver-hi la pau definitiva i va començar el procés de canvi a Vietnam. Però és dubtós, fins i tot la família Kennedy, diversos Eduard Kennedy, van escriure coses molt dures contra Kissinger i contra Nixon per el que havien significat aquest món. Perquè just que primer eren secrets, no sabia el que passava i que van ser molt mal rebuts
per tots els pilots que els havien de fer, que deien que això ja no tenia sentit, que ells no sabien a què estaven jugant, que aquell tipus de bombardeig, recordeu, els de 52 són bombardeig de catifa, aquelles bombes que són de gravetat i que van caient, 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 i que tenen una precisió, diguem-ne, francament millorable, és a dir, poden caure diversos. La tercera etapa de Kissinger és l'etapa en què continua sent una persona molt influent en la política americana, però comença a ser, més que tornar a l'acadèmia, comença a ser analista, es comença a dedicar a geopolítica, a escriure llibres, llibres molt interessants. A qui li interessa la política exterior dels Estats Units, després parlaré d'altres que no són aquest, clar, té 1.700 planes perquè ve tot el diari que explica els seus anys a la Casa Blanca. Si li interessa la política exterior, recomanem que jo he llegit un parell de vegades, però paciència, diguem-ne, perquè m'interessa tant llegir-me tot això. Però aquesta és la idea. És un autor influent? Sí. Realment és una persona clau en la política exterior nord-americana? Sí. Malgrat que mai va parlar bé l'anglès, jo crec que ell exagerava una mica el seu accent alemany, com els sents amb els vídeos en YouTube i en determinades coses, però que feia era un home culte, però diferent, i alguns van dir, algun dels oligaris que recordo, dient amor per fi, no diré més per si deia després, perquè era bastant menyspreable, diguem-ne, a la persona de culte de les elites dirigents nord-americanes i un dels principals criminals de guerra dels Estats Units des d'aquesta perspectiva. Ha deixat anècdotes molt interessants, era un tio molt seductor. Amb la segona biografia important que es fa, ja com a 2006, la de Isaacson probablement no és interessant des del punt de vista per un especialista en relacions internacionals, acaba dient que bàsicament, més que un Maquiavelli tal, era un Don Juan de les relacions internacionals, perquè bàsicament era un seductor. A part dels lius de faldilles que hi ha, que no hi havia, de la periodista francesa que se li havia declarat i coses d'aquestes més tèrboles que no els explicaré, etcètera, en aquest sentit, hi havia tot el tema també de la capacitat de seducció. Era magnífic explicant anècdotes, diguem-ne, arrencant coses, etcètera, i aconseguia, diguem-ne, crear uns climes especialment importants. Per tant, segona idea que us volia transmetre. És un personatge polièdric. Té diverses dimensions en cada una d'aquestes quatre etapes. La predeformació, la que arriba i acaba llicenciant-se als Estats Units, diguem-ne, l'etapa acadèmica, 54-69, l'etapa política, anys 70, i després l'enorme i llarguíssima etapa de conferencista internacional, escriptor d'èxit, etc. Per tant, el podem analitzar des de moltes perspectives. Una que encara no està prou feta seria veure la història de les persones que van modificar la filosofia, la lògica, la enginyeria i les ciències socials nord-americanes fugint al nazisme. Jo us he parlat de Leo Strauss, de Hannah Arendt, de Morgenthau. Hannah Arendt i Morgenthau sempre van ser. Morgenthau va ser molt crític amb Kissinger. Tenien al cap Kissinger, Hans Morgenthau, escriu un article que la gent normalment no coneix, i amb l'etapa final de la seva vida, quan suposava la guerra del Vietnam, que es deia la patologia de la passió pel poder de la política exterior nord-americana. No ho diu cap vegada, però veus clarament que tenen al cap a Kissinger. Diguem-ne que allà estan ell i altres persones són les que tenen el cap en aquell moment, diguem-ne, per les coses que m'hi ha escrit. Ens podem fixar efectivament en la seva persona influent. Durant 7 dècades ha estat estimadíssim als Estats Units i odiat també, però tothom li feia cas i en qualsevol lloc. I després també amb la seva faceta acadèmica. Sobre un món restaurat, la seva tesi doctoral, sobre el Congrés de Viena Eternit, els articles diversos a Foreign Affairs, encara l'any, aquest any, va publicar un article sobre control d'armes a Foreign Affairs, diguem-ne, o escrit amb una altra persona. Va ser, diguem-ne, actiu en aquests temes i els quatre llibres dels que em referiré després. Diplomàcia, ordre mundial, lideratge i el llibre sobre Xina, que són els quatre grans llibres, tots ells traduïts al castellà, diguem-ne, que es coneixen. Començo per aquesta última etapa, el llibre sobre lideratge, que és una mica producte del seu treball com a coaching, diguem-ne, com han explicat.
És interessant com explica en aquest llibre algunes coses. Primer, per què diu que cal triar i parlar de lideratge? Diu que qualsevol societat està influïda pel seu passat i per una visió del que vol ser en el futur i que ha de construir. Però per passar d'un passat més o menys gloriós o no a un futur diferent, cal que hi hagi lideratge. Si no hi ha lideratge i idees a construir, les institucions van a la deriva, comença el declivi i, finalment, diguem-ne, el desastre. Els casos d'estudi que es tria són ben interessants. Per suposat, Nixon, no podia ser d'una altra manera, el seu polític de referència, però també Konrad Adenauer, De Gaulle, Margaret Thatcher, Anwar el Sadat i, almenys conegut per nosaltres, a Occident, Lee Kuan Yew, el creador de Singapore, etcètera, en aquest sentit. Aleshores, el llibre és, no és geogràfic, però a totes les persones els té especial interès. Probablement la part més autobiogràfica és la que dedica a Adenauer, perquè ella aprofita per veure i per explicar com ell recordava l'Alemanya de la Segona Guerra, després de la Segona Guerra Mundial, ella és ciutadà nord-americà, però està tornant, anant, la família, i com Adenauer aprofita l'oportunitat, una cosa molt delícia. Ja, el moment i l'oportunitat. I l'oportunitat quina és? Bàsicament, la Guerra Freda i ser part de la política de contenció que havia dissenyat Kennan, però que va acabar sent interpretada en termes molt militaristes, que no eren els de Kennan, que tenia diverses facetes i moltes diplomàtiques. Tot just Kennan era l'ambaixador d'Estats Units a Moscou en el moment en què es va produir la fi de la Segona Guerra Mundial i a poc a poc la deriva que ens porta a partir de la bloqueja de Berlín a la Segona Guerra Mundial a la plena Guerra Freda. I va publicar el seu famós llarg telegrama firmat per ells, perquè aquí era encara era diplomàtic i que a més o menys tothom sabia que havia escrit George Kennan, doncs després sí que ja va sortir el seu. Dic això perquè probablement, al meu entendre, l'analista de la política exterior més influent dels Estats Units no és Kissinger, és George Kennan, que ha format a molta gent i que té una enorme capacitat d'influència, però que no ha tingut mai el prestigi i el coneixement fora de determinats àmbits i la capacitat diguem-ne mediàtica, que havia tingut Kissinger, diguem-ne, des d'aquesta perspectiva. Però en tot cas, ell parla d'aquesta situació. Recordeu? Henry Morgenthau, res a veure amb Hans Morgenthau, secretari del Tresor nord-americà, el fill de la Segona Guerra Mundial, proposa per a Alemanya la política de les tres D's. Desgermanitzat, desnazificat, desindustrialitzat. Perquè no hi hagi una nova guerra. Al final, què canvia? És quan Adenauer serà rebut, s'acaba vivint el Deutschland liberal i l'himne alemany, i després quan ja és rebut a Washington ja torna a canviar, i Alemanya és un dia. El mateix fan de Gaulle. És interessant l'anàlisi que fa de com la guerra d'Algèria fa canviar a la Unió, i com ja sabeu, pas guard de cinquena república, tots els temes, diguem-ne, francesos des d'aquesta perspectiva. És interessant l'anàlisi de Nixon, perquè diu com ell recomanava ser molt ambigu amb els discursos, diguem-ne, i fer frases que es poguessin interpretar de moltes maneres, però al mateix temps no pot deixar d'explicar coses en les que ell va tenir una participació important. Probablement la primera de totes, abans de parlar dels temes americans, que li deixin a l'Anna, tot el tema del bombardeig de Cambodja. I, diguem-ne, el suport a Pakistan amb la guerra contra el Bangladesh. La Índia es divideix i es crea Pakistan Oriental, Pakistan Occidental, i al final acabem tenint Índia, Pakistan i Bangladesh, tres estats, diguem-ne. Però en aquesta guerra, ells i Nixon donen suport a Pakistan perquè Pakistan serà el mitjancer entre el 71 i el 72 per les negociacions que ensenyen. Va ser una autèntica massacre, va ser una quantitat de 3 o 3 morts enormes en aquest sentit. O aquest bombardeig que us deia del Nadal dels atacadors al Vietnam, per forçar, és aquella història de dir, bueno, hem de forçar amb la taula de negociacions, a partir d'aleshores, ens dediquem a processos
pau. Ho tenim molt clar, en tots els processos de pau hi ha un moment en què una o les dues parts intenten recórrer a la violència fora de la taula de negociacions per millorar la posició negociadora. Diguem, els fricats, diguem-ne, en aquest sentit, des d'aquesta perspectiva. I també és interessant l'anàlisi que fa sobre Lluís, sobre el creador de Singapur, perquè li permet dir que a vegades no cal ser un estat important, etcètera, si no tenim idees interessants. Dir, no hi ha grans temes sobre lideratge, és bàsicament aprofitar l'enorme coneixement i el dietari, jo crec que aquí sí que ja no s'anava a dormir cap dia sense escriure unes quantes planes al seu diari, perquè després té la part de l'accés al potent. El segon llibre important al que em podria referir, probablement, també en diplomàcia, però en diplomàcia, a la meva entenda, no hi ha idees particularment noves, és Òrgan Mundial. És l'últim llibre, aquest any, no pot dir res en castellà, no en anglès, i és un llibre que és el Kissinger geopolític, que conté les relacions internacionals. Està escrit el 2015, i per tant, el 2015 ja és un tema important, Primera Guerra d'Ucraïna, canvis diversos en situació, i és el llibre d'algú que està responsable de política exterior, ja té 92 anys, i ell escriu, diguem-ne, sobre aquest tema, i intenta posar en ordre a com entenem no el realisme, sinó el que jo crec que ell fa, que és realpolitik. Realpolitik a la manera de Bismarck, a la manera més clàssica d'Espanya, o de Metternich, o en part de Talleyrand, si volguéssim parlar de la altres versions europees, diguem-ne, des d'aquestes versions. Aquí torna les seves idees sobre la restauració de la pau després de les guerres napoleòniques, el Congrés de Viena, l'equilibri del poder. Són les successions de Kissinger. Quines són les successions que estan en el llibre? Com aconseguir un ordre internacional equilibrat? Com interpretar la política internacional amb bona informació, però des d'una perspectiva pragmàtica i escèptica, com tenir, aquest sí que és un principi realista, encara que no es demori. Aquesta idea de que els estadistes no han de tenir moral, com a persones poden tenir moral. Com a estadistes, l'únic que importa és l'interès nacional, la visió de l'Estat, etc., i el pragmatisme, que és el que ell mateix s'aplicava en la cesta, escolti, per entendre, no ho deia d'aquella manera perquè era més educat, però és el que va dir un altre important influent de la política exterior. És un fill de sa mare, però és el nostre fill de sa mare. I en aquest cas em referia a Noriegas, diguem-ne. Ah, perquè és nostre, s'està fent la nostra feina. Al final no ho ha de passar, perquè era exterior, no? Però en aquell moment està. Per tant, la idea és de com diferenciar valors morals d'altres temes com el capitalisme. Què és interessant? El llibre és molt prolix, però en el fons hi ha sistemes que l'interessen. Dos són vertebrals, que són la pau de Westfàlia i l'equilibri del poder, i els altres quatre són d'anàlisi de conjuntura. El paper de Xina, el paper de l'Islam, el paper dels Estats Units, la Pax Americana i el paper de la Unió Europea, que és un fort més canya, diguem-ne, en aquest sentit. Però la idea és aquesta, la descripció per la que comença és una descripció quasi hobbesiana, d'estat de guerra de tots contra tots. Ell comença dient que tornem a estar, com en l'etapa del Congrés de Viena, amb un món d'unitats polítiques múltiples, cap d'elles suficientment poderosa per derrotar les altres, totes elles amb filosofies i pràctiques polítiques molt pròpies i aferrades a normes de neutralitat i d'eficàcia per regular la conducta, per regular les seves conductes, però incapaços de gestionar bé les violències, diguem-ne, en els camps de batalla i en els interessos. Per tant, és interessant l'anàlisi que fa de la pau de Westfàlia, no hi ha res diferent del que hi ha a la tesi doctoral, però hi ha quatre idees que per mi són claus i que expliquen l'interès de Kissinger i probablement el més innovador que va fer, tot i que, insisteixo, això ve de l'any 57. No ve de l'any, no. És que l'ordre europeu es crea a través dels estats. Ni imperis, ni religions, ni dinasties, que són les tres coses
que havien fet Europa. L'important són els estats, i per això parla de la pau de Westfàlia, per posar fi a la guerra de religions i la idea de que no ha d'haver-hi ingerència en els assumptes interns de l'Estat, vol dir la llibertat religiosa que hi ha cadascun dels estats, intervé en aquesta idea de que són els estats els que han de construir l'ordre europeu des d'aquesta perspectiva, i després insisteixen que al final aquest ordre europeu acaba sent acceptat per la majoria de països i que a mitjans del segle XX la pau de Westfàlia, diguem-ne, és la base del que després hem anomenat ordre liberal internacional de post-primera i post-segona guerra mundial, on hi ha alguns canvis en aquest sentit. D'aquí deriva el segon tema que li interessa, és l'equilibri del poder, és la seva gran recepta per la política, és una visió pessimista del món i de la naturalesa humana. I des d'aquesta perspectiva, hi ha un moment en què ells, estem parlant de les víctimes, ja tenim, per tant, temes importants com guerra a Síria, però no diu de què, no diu de què. Diverses qüestions, alteració dels equilibris, una petició d'aclariment i insisteix molt en que l'equilibri del poder. Clar, sí, jo estic igual. Sí, que això ho fa constantment. En el 2014... No, o sigui, jo hi he entrat perquè volia mirar un altre tràmit i he fet tot bastant. Que hi ha zones d'influència. I llavors el peto m'apareix això pendent i els evocòstica i llavors és quan us he enviat el correu. La cosa és... Que deu fer dies que hi ha. Em sembla que hi ha des del 5 de desembre, eh? Ho he vist ara, però diria que aquesta petició és del 5 i caduca el 21. Però és la zona d'influència i ell serà molt crític amb les propostes d'entrada de l'OTAN, amb altres coses. L'únic moment que canviarà la seva opció... També, una altra opció, sí. És després de la guerra. Correcte. Però no perquè estigui convençut, si és bona notícia, no? Si demà... Però les coses ja han anat fins aquí, igual, ja si cal es pot donar suport a la guerra. Si no haguéssim de la guerra, que això no ens demanaríem res. Bé, veurem. D'acord. Què és interessant del que diu de Xina? Dos coses. Primera, que la seva visió de Xina és absolutament diferent de la que tenen Trump i Biden. Biden segueix la política respecte a la Xina de Trump, bàsicament. La idea d'impedir que Xina sigui un hegemon, aspirant a l'hegemonia i després un hegemon poderós, etc. Ell diu, primer, que Xina té un avantatge. És que el concepte de sobirania europea els hi rellisca. Ells van amb l'imperi. I l'emperador a Xina era el que dominava tot el que estava sota els ceps. Poder omnímode, diguem-ne, des d'aquesta perspectiva, i pragmatisme absolut. Recordeu aquella famosa frase que tant li agradava a Felipe González a Xina, de que l'important no és si el gat és blanc, gris o negre, sinó que caci la polis, diguem-ne. M'havia pres amb el primer viatge a la zona i una mica pesada, però venia constantment, diguem-ne, darrere el pragmatisme de la política exterior xinesa fins a fa 3 o 4 anys. Ja són una mica més beligerants en alguns temes, però abans eren molt suaus. Diu, m'és igual el que vostè faci, no m'interessa si respecte a drets humans o no respecte a drets humans. El que vull saber si m'interessa o no el contacte amb vostè i per què, com serviu. Interessa molt això i diu que no ha d'haver-hi competició amb Xina, i l'única cosa que li preocupa és un tema interessant que ha anat sortint i el que s'està escrivint molt en els últims anys, és que Xina té reticències a l'ordre de respectar i de ser hegemon internacional per una raó. No ha participat en la creació de les regles d'un sistema internacional que han anat canviant, però que són bàsicament nord-americanes, des de 1919, 1945 i posteriorment, diguem-ne, en aquests casos. Després es dedica a analitzar el tema de l'islam, en aquest sentit, molt diferent de les concepcions de Kant, que pràcticament mai parla del xoc de civilitzacions, en cap dels seus llibres passa a criticar, en alguna entrevista, en el matí, sobretot en alguna cosa privada,
es va filtrar, que li semblava que el Huntington era amb el tema de una mica callasso, i no sé si és per tot, perquè també li desviava l'atenció perquè tothom volia saber què pensava Kissinger sobre determinats temes geopolítics o geoeconòmics, però ell planteja una idea fonamental. Recordem, en el segle VII, l'Islam fa el que no havia aconseguit mai. S'expandeix per tres continents, amb un moment d'exaltació religiosa i d'expansió imperial, unifica el món àrab, es fa amb les restes de l'imperi romà, sotmet a l'imperi persa, governa Orient Mitjà, el nord d'Àfrica, grans territoris d'Àsia i diu l'Islam d'ara continua tenint una voluntat d'expandir-se per la resta de territoris. La seva visió és que l'expansió no és tan econòmica, sinó que seria amb aquesta idea de que cal portar la fe als altres, diguem-ne, als no creients, diguem-ne. Per tant, insisteix molt en aquest element de l'Islam com una força unificadora especialment. Per últim, el que fa sobre els Estats Units és una idea, diguem-ne, pragmàtica. La crítica que fa als Estats Units és molt semblant a la que fa a Europa, però més radical que d'Europa. Masses principis idealistes. Masses idees reformadores. En Europa és més dur. Ells creuen el concepte europeu de nacions, creen la pau de Westfàlia, creen l'equilibri del poder i després no volen tenir política militar per reforçar la força, quan l'únic valor únic, clar, universal que hi ha a la política internacional és la força, l'amenaça o l'ús de la força. No parlo jo, en parla aquí si gent, dir-vos què és el que ell diu, diguem-ne des d'aquesta perspectiva, i per tant, no té sentit des d'aquesta forma. Interessant el que diu sobre Rússia, que demostra que sempre, com Xina, Rússia i la Unió Soviètica havien tingut un particular element perquè la seva obsessió és cal intervenir en els conflictes locals, regionals, cal fer el que calgui fer, fins i tot promoure dictadures i massacres i genocidis, però l'important és que no esdevinguin conflictes locals. Tenir-los trencats. I en aquest sentit, ell diu que, efectivament, Rússia té cicles expansionistes que han funcionat històricament, és cert, des de Pere el Gran fins a Putin, incloent-hi els 6 anys en què Putin era un fidel aliat d'Occident i no feia res, etcètera, en aquest sentit, i els últims en què sí. Però, diu, per tant, ha intentat sempre dominar, però recordem que Rússia és el que dues vegades ha evitat el domini total d'Europa per un dictador. En Napoleó i en Hitler, diguem-ne, en els dos casos, derrotats, diguem-ne, per al general Bern, diguem-ne, i per Rússia, diguem-ne, des d'aquesta perspectiva. I per tant, he continuat pensant que Rússia hi és dels tants realistes o membres de la política exterior nord-americana que des de al final, des de 1989 o 1990 o 32, critiquen la deriva dels Estats Units i d'Europa, diguem-ne, no respectant el fet que Rússia ha de tenir, diguem-ne, les seves esferes i zones d'influència. I ja sabeu que és un principi bàsic, diguem-ne, de la política exterior nord-americana, diguem-ne, que té dues versions. La nord-americana, que és la doctrina Monroe, diguem-ne, que no era per Sud-amèrica, com diu la gran de Gènesis, perquè després la va protestar, era per Centroamèrica i el Carim, que és el que realment li interessava, Amèrica pels americans, diguem-ne, etcètera, i era per lluitar contra Espanya, contra Holanda, que tenia el rei, contra França i contra el Regne Unit, diguem-ne, interessos i colònies, diguem-ne, en aquella zona i que no havien d'intervenir des d'aquesta perspectiva. Bé, jo crec que aquesta és una qüestió important que cal tenir en compte. Per acabar i no allargar-me, algunes conclusions, algunes idees que us voldria llançar per al debat, que podem veure en més detall més tard. Com tota persona que escriu molt, des de moltes perspectives, en aquestes tres bases diferents, podem trobar-li contradiccions. Algun autor ha parlat fins i tot d'esquizofrènia. És a dir, hi ha una contradicció constant entre les seves visions estratègiques, sempre de gran abast, molt generalitzadores,
i la miopia moral, o si voleu, el cinisme i el pragmatisme moral. No hi havia cap consideració. I de fet, quan se li pregunta pels crims de guerra i tal, ell faig el que haig de fer, això no em preocupa. És interessant perquè és l'únic funcionari nord-americà que va fer alhora dues funcions. I és impossible. Va ser assessor i secretari d'Estat. Les dues coses. Quan en principi el secretari d'Estat és el executor, diguem-ne, i els assessors són els que li donen pistes, orientacions, etc. I en una etapa, com la de Nixon, que és absolutament contrària de la de Kennedy. Sempre quan s'analitza la política exterior nord-americana es diu que la decisió sobre com resoldre el tema de la crisi dels missils cubans, Kennedy va consultar a tothom. És a dir, se sap com a mínim d'unes 150 consultes que va fer acadèmies i diverses sobre què podia fer, no podia fer, directament o a través del seu germà o a través de McNamara. Diguem-ne que eren les dues persones amb les que ell confiava en temes de política. Kissinger no fa això. És probablement una de les persones que ha tingut més poder. Probablement l'única que hauria tingut una etapa semblant seria en l'etapa de Truman i Nacheson. Diguem-ne que era un poder molt important. La broma que feien els periodistes especialitzats en internacional quan el Kissinger havia tingut algun problema de salut, diu, ostres, vigilem, perquè si ens morà Kissinger serà president Nixon. Òbviament, aquí el que mana és Kissinger i el Nixon, diguem-ne, es va ull que si el Kissinger es mora, tindrem de president el Nixon, que tothom considerava que era una persona, diguem-ne, incapaç, igual que recordeu General Ford, el que es deia, que era incapaç de mastegar xicre i caminar l'hora. I això un grup d'americació i que té les neurones mal posades, perquè tothom menja xifra i per tant tothom camina. Diguem, és impossible no fer les dues coses alhora, però tenia com dir que era. Aquest hi ha alguns elements claus que tenen que veure amb aquests suports a militars, dictadures, etc. Tot això se sap, i fins i tot després de la mort, els propis arxius nacionals nord-americans van fer públic i van tornar ja han desclassificat milers de documents de Kissinger. Aquí estan els lligams, per tant, si voleu, es poden entrar i es pot arribar. Hi ha una enorme quantitat de material desclassificat que demostra que el Kissinger ho sabia gairebé tot, diguem-ne, del que es feia, sigui a Cambodja, i després, per tant, donant suport als països, diguem-ne, del Mar del Nord, sigui a Argentina, sigui a Xile o a altres llocs. Segon comentari. Jo crec que no pot comparar-se la seva influència acadèmica, i per suposat a Morgenthau, pensador i capacitat, ni tan sols a Maquiavel. És veritat que va influir molt, en el seu moment Maquiavel va ser innovador, en el seu pensament. Tot i que va tenir molt menys poder que aquí, sense recordar, Maquiavel va ser home de confiança dels Medici durant un temps. I després el va fora, fora. D'una manera que ja m'agradaria a mi que fossin els exilis ara, no? Que hi ha alguna ciutat una mica més allà de Florència, diguem-ne, però res, a la Toscana, igualment. S'ha enterrat, diguem-ne. Però el seu pensament no és innovador, en aquest sentit. Tornaré després al tema de Maquiavel, perquè Maquiavel és pragmàtic absolut. I és dels que diu que la moral no té cap. I quan ell parla de la virtut, es refereix a una altra cosa. Però tampoc té la capacitat d'influència que ha tingut posteriorment en el temps una Hannah Arendt, malgrat que el seu pensament sigui difícil, a Hannah Arendt li va costar molt, molt més que a Kissinger aprendre l'anglès i a escriure un anglès raonable, per exemple, que va ser professor de... o no, l'escola social durant molt temps. Durant molts anys, però no, sempre amb aquesta dificultat. Probablement perquè, a diferència d'aquests altres autors, que venien amb una formació filosòfica i politològica molt forta, fent d'Alemanya, com us deia, Morgenthau, bàsicament, es va formar als Estats Units. Podia tenir la formació de secundari, la formació que havia rebut a casa d'un
pare que era funcionari i la mare que era bàsica, que no es fes a la casa, que no es dedicava a altres coses. Tercer comentari final. És realista? No és realista? Jo crec, sincerament, que comparteix algun punt de vista amb alguns realistes, però ara que s'estan redescobrint els clàssics, el neorealisme, que diu que efectivament els clàssics no s'han llegit mai. Ell, que efectivament amb els clàssics del realisme, aquesta història que ens van explicar amb els manuals de que la distinció absoluta entre la política exterior i la política interior no es fa mai, que com tots llegim el documental, però en un moment hi ha un munt de diferències morals, d'altres tipus, etc. Veu, encara no deu veure per dir-ho, el famós vídeo d'un programa de televisió en què un Noam Chomsky per raons imperials i Morgenthau coincideixen criticant la guerra de Vietnam. Perquè Morgenthau diu, però no, l'interès nacional dels Estats Units és Vietnam, canvi. Diguem, si apliquem l'interès nacional, Estats Units hauria de sortir corrents del Vietnam. Allà no se'ns havia partit res ni hi ha res. Òbviament, les raons per les que Chomsky està en Chomsky està en la guerra de Vietnam són absolutament diferents. L'imperialisme i una visió més, diguem-ne, radical, liberal, en el sentit nord-americà, de la paraula. Jo crec que, sense que això sigui pejoratiu, Kissinger va ser un realista esporàdic i, sobretot, utilitari, quan li interessava. Però, bàsicament, era això, una persona de real polític, a la manera de Bismarck, diguem-ne, la política de cal fer el que cal fer. Això ho veuríem, però ens aniríem molt lluny, si analitzéssim en detall les influències reals dels dos pensadors que més han influït en el concepte de realisme polític. Tucídides, les històries dels llibres, és d'un sol cas. L'agressor és Esparta. En els temps actuals no hauria respectat el dret internacional humanitari ni el just apèl, diguem-ne, etc. Però l'explicació de Tucídides és aquella que les necessitats i Atenes estava sent cada cop més una potència que aspirava a l'hegemonia i això xocava amb el poder d'Esparta i la lliga d'Esparta amb determinades ciutats. I, per tant, Esparta arriba al moment que cal frenar l'avanç d'Atenes i cal declarar la guerra, diguem-ne, i per tant és l'agressor en aquests termes. Finalment, a més, malgrat el diàleg de Delos i tot això, etc., quan són els espartans, els dolents de la pel·lícula, els ateresos, els dolents de la pel·lícula, guanyarà Esparta. Però la idea és que pot haver-hi moral, però que el que importa són les necessitats i les oportunitats. Maquiavel és molt més estricte amb el tema d'aquest estil. Recordeu, quan dona consells al príncep, és millor que et temi que no que t'admiri. L'important és que atenguin, que tinguin aquesta... Jo crec que estaria més en aquest sentit que sí. Per últim, aquí en tinc un bloc, és una persona que es pugui considerar com a guia, sincerament no. Però no només pels seus danys morals i pel fet que, òbviament, en termes de la seva conducta es pot ser acusat de crims de guerra, de crims contra la humanitat, de genocida, tot i que, com tots, no entraria en la definició de genocidi de la Convenció, que és una definició molt restringida, diguem. Però sí que val la pena llegir-lo, però no té aquesta capacitat d'anàlisi, de mecanisme, etc. És a dir, jo crec que és un mite, i algun dels autors que han escrit, de Heidegger, altres, després de la mort, estan dient una mica el per què de la popularitat de Kissinger, que han d'explicar-se per què. En part, perquè ell va construir la seva pròpia història, va fer mites sobre determinades qüestions, per tant, val la pena llegir-lo, val la pena conèixer-lo, però evidentment sempre va ser Maquiavel, perquè moltes de les coses que va fer no li van sortir bé, diguem-ne, en aquests sistemes analítics, altres sí. Realment només li interessaven els grans i evitar el conflicte amb els Estats Units, Xina, Unió Soviètica, i aquí sí que era una cosa raonablement bé, igual que Vietnam, on encara que fos responsable dels bombardejos, volia una sortida negociada i se l'ha aconseguit, perquè ja tenia clar que acabava malament per als Estats Units i la negociació
que era intern. Al cap i a la fi, és responsable de gran part de la política exterior nord-americana, recordeu, la política exterior nord-americana té una terrible lacra, algunes ja després d'ell, que és que en dues generacions van haver de retirar-se de tres guerres, amb les quals havien entrat, en principi, amb popularitat, amb mecanismes de dient cal fer-ho, amb valors, cometes, si ens els creiem, idealistes, amb diàleg de la democràcia, contra el feminisme, no sé què, etc. I que al final van acabar en l'enorme tragèdia i en gran quantitat de restes internes. Sigui Irak, sigui Afganistan, sigui Vietnam. Mira, les tres grans guerres són les que els Estats Units van haver de retirar-se vergonyosament, diguem-ne, del fac de batalla. I va donar lloc a una tesi doctoral que Sitger va comentar una vegada, que és una tesi doctoral una mica macabra, però interessant, que ell va intentar estudiar a partir de quin número de bodybags, de mostres de calàvers, l'opinió pública nord-americana canviava. A partir de 200, 300 en un any, la gent ja deia, s'ha acabat. Que tornin els soldats a casa, perquè això no és exagerat. Per tant, val la pena conèixer aquí Sitges. Sí, però no és tan és interessant en geopolítica, en geoestratègia. Les seves idees no són totalment innovadores, però val la pena conèixer-les, va influir enormement. Jo diria que d'aquí a 30 anys serà bàsicament una persona que es llegirà per la seva influència en la política exterior americana, no per la seva influència. Molt bé. Així jo crec que he explicat altres coses i podem passar al debat de Sergi, que una mica el personatge. Jo tenia com aquí la part dolenta, no? També, perquè realment l'Amèrica Llatina va ser l'escenari on ell va poder actuar amb més llibertat, no? Perquè justament era la zona d'influència dels Estats Units, com ell va passar aquesta zona d'influència, no? Com el dret, no? I va exercir-la amb total impunitat, pràcticament. I amb una manca d'escrúpols total, no? De fet, diguéssim que jo crec que és el personatge dels Estats Units més odiat dintre d'Amèrica Llatina, fins i tot que jo penso que passa. És com el virus de l'antiimperialisme, no? Està provocat per la seva intervenció. Tot això, tot i que ell no ho va inventar, tot aquest intervencionisme, i el que ha passat que va portar al límit, no? D'alguna manera. Que la doctrina és veritat que no neix com una doctrina ingerencista, perquè inicialment no ho era tot el contrari, era una doctrina que es va crear per enfrontar, diguem-ne, la ingerència europea, no? a Amèrica Llatina. Per tant, el que tractava era d'impedir, diguem-ne, el retorn, no? Però al moment en què els Estats Units va créixer la seva influència, es va tornar en un imperialisme del propi Estats Units. I la doctrina Monroe és una eina d'aplicació, no? D'aquest intervencionisme a la regió. Per què va ser tan radical i tan poc escrupulosa aquesta intervenció dels Estats Units a Amèrica Llatina? Jo penso que hi ha dos factors importants, no? Una, precisament perquè era el seu hemisferi, no? I perquè volia impedir que s'estanés turisme, no? Dintre de la regió, i l'altra, Cuba. Cuba és, jo crec que és la que... Pensi que de cap manera hauria que repetís una Cuba dintre de la regió, no? I això va fer que actués fins i tot de manera preventiva, no? Perquè en el cas de Xile, que és el més conegut, no? Que és la intervenció de Xile, va intentar fins i tot impedir que un cop abans que arribés al poder, que no li va sortir bé, però des del dia 1, des del minut 1, va estar fent tot el que va poder, i ara ja sí que està tot bastant documentat de que va haver-hi directament intervenció, no?, de per part dels Estats Units, i
I va sortir bé? Bueno, sí, va sortir bé perquè va aconseguir que no hi hagués un govern comunista, però realment, si el que volia era estabilitat, tampoc és que aconseguís aquesta estabilitat. Perquè aquesta jugada després la vaig repetir amb altres països de la regió. De fet, tota la regió, bàsicament, va acabar amb governs autoritaris i tots recolzats pels Estats Units. Però només això, és que aquests governs, a més, van fer causar les atrocitats més grans que es coneixen després de, suposo, la colonització espanyola, segurament, perquè van ser crims massius, no és que eren crims i crims organitzats, diguem-ne. Per tant, per això es diu de crims de guerra, perquè no per la quantitat de morts, sinó perquè es feia amb una voluntat d'aniquilació de l'enemic. Fins i tot, vaig a tenir recorda a Xile, i en Xile es va aplicar unes tècniques en les quals la gent l'anul·laven de tal manera que ni sequer a vegades les estaven matant. La podien deixar perquè l'havien anul·lat directament aquella persona. També van matar molts, eh? Però vull dir que va explicar una noia que havia estat estudiant això, de com arribaven, no?, a causar aquest terror, no?, que feia que la gent es paralitzés. I és veritat que va aconseguir, diguem-ne, el que se'n diu, a millor una estabilitat, però una estabilitat que va ser temporal, no? Perquè tampoc podem dir que això fos exitós en termes polítics, no? I va ser, això sí, molt... tenir uns efectes dintre de la regió molt desestabilitzades en termes de retorn, no?, a un procés constitucional. Vull dir, al final va ser, diguem-ne, la caiguda d'aquests sistemes, d'aquests règims, va tenir, diguem-ne, va ser molt costosa políticament, no? I ha tingut conseqüències, jo crec que encara ara es viu les conseqüències d'aquests anys de repressió. Perquè moltes d'aquestes moviments, diguem-ne, de polarització i de sorgiment de l'extrema dreta dintre de la regió estan basades, no?, en aquest passat, no?, de les dictadures que es van mantenir durant molts anys i fins i tot hi ha un revisionisme, no?, de què és de la història aquesta. Per això és bo que sortim, no?, ara aquests papers, no?, perquè se sàpiga una mica què és el que va passar realment. Va ser una intervenció sistemàtica, no?, en la qual el menyspreu, no?, dels drets humans era explícit, diguem-ne. No hi havia cap, diguem-ne, aquests reculls que hi ha ara d'aquests papers que s'han desclassificat, per exemple, amb els Argentina, no? Hi ha declaracions recollides, no sé qui va recollir aquestes declaracions, però perquè són incriminatòries, sí. Les que li diu, faci el que s'hagi de fer, però faci un ràpid, no? Com acabin ràpid, que això s'ha de tranquil·litzar. Vull dir que no hi ha cap mena d'intenció d'ocultar aquesta qüestió. Però això ha generat, no?, una impronta que fa que dintre de la regió l'antiimperialisme americà justifiqui, per exemple, una visió alternativa o la visió d'antròpica, perquè m'explicaves, doncs és la visió del propi Kissinger, no?, del conflicte d'Ucraïna. No? Amèrica Latina, en general, s'interpreta com això, com una lluita entre imperis, entre els Estats Units i Rússia. I, per tant, han comprat aquesta visió de Kissinger a la major part de països d'Amèrica Llatina. No només l'esquerra, i una part de la dreta també. Per tant, crec que això ha dificultat, jo crec, al final ha tingut un efecte contrari i ha dificultat fins i tot l'exercici d'un cert
lideratge als Estats Units en la regió. Perquè el que sabem és que els instruments que van crear els Estats Units justament per crear aquest agermanament hemisfèric, no? Amb el lideratge democràtic, no? d'Estats Units com a primera democràcia que va recolzar les noves democràcies que arribaven a la independència. En canvi, aquesta visió i aquesta aplicació d'una política realista, pragmàtica, però mancada de tot el moment d'escrúpols, ha portat a lo contrari. Diguem-ne, ara el discurs, sobretot de l'esquerra, però dic, està inoculat en bona part dels sectors més de que tot el que lideri als Estats Units està vinculat, no? a una idea imperialista, això perviu a la regió. I fa que, doncs, per exemple, l'OEA, no? és totalment inoperant. És incapaç, no? de tenir un lideratge per fer intermediària entre els països de la regió. Aleshores, els efectes, potser no s'ha estudiat massa, no? Els efectes que ha tingut, diguem, aquesta política que es va aplicar a Amèrica Llatina respecte a la pèrdua d'influència, finalment, de la influència tova, no? dels Estats Units a la regió. No? Potser va aconseguir, si és veritat, evitar que s'estengués el comunisme, no? que era la seva obsessió, però el que va aconseguir és que les esquerres i l'esquerra és un component, no? de la societat, tingui aquest component antiimperialista i antiamericà. Llavors, jo crec que és una cosa interessant. Després, a vegades, parlaves també de les contradiccions. Que a vegades, una de les contradiccions, amb aquesta obsessió que té de l'equilibri de poder, en canvi, aquestes intervencions, moltes vegades, s'estabilitzadores, no? Per tant, sí que jo crec que té part de contradiccions a l'hora, perquè sí, el que sí sempre està present, no? és el tema de l'interès nacional, aquest és el que no té... Però després, aquest equilibri de poder, si el poder és... també necessita unes institucions i unes regles. I ell tampoc és que les respecti, les regles. De fet, hi ha frases, no? No sé, que jo no sé, a vegades no saps si conceptes, no? Que s'han diuen tantes coses d'ells, que diu que no per això. Lo ilegal lo hacemos inmediatamente, lo inconstitucional que nos ha perdido todo. Ah, això o sigui, que hi ha un menyspreu, també, que jo no sé si és... Al final, també tot aquest menyspreu ha tingut com a conseqüència un menyspreu que el que és l'ordre liberal que es tractava de defensar. Perquè si ara tenim la situació que tenim, no? de crisi total del sistema internacional, és justament perquè els propis que havien creat aquest sistema liberal se l'han passat per fort. No han respectat ni siquiera les normes més bàsiques, no? de no ingerència, de no per començar als Estats Units, però també per Rússia. Doncs aleshores, crec que era com una mica l'ou de la serp, no? Quan tu manipules l'ordre de tal manera que només està al teu servei, quan comences a no estar a favor teu, el trenques, no? Sí. La cosa que trenques en la serp és el que ell no us deixa. I la relació amb Xina és molt curiosa, no? Perquè realment jo penso que la Xina està fent el que feia als Estats Units. És a dir, acostar-se a Rússia, acostar-se a la Unió Europea, acostar-se a altres regions, no? I fer que estiguin enfrontats entre ells. No? Sembla que el Kissinger hagués sigut el millor mestre, no, per la gent ho tenia a Xina, no, no era això que penses, però que sí, que jo crec que potser ha tingut certa influència amb el procés d'apertura de com Xina va refer les seves relacions internacionals
a partir de a finals del segle XX, no? I el tema de les zones d'influència és curiós que, i això també ho dic, passa moltes vegades quan parlo amb companys d'Amèrica Llatina, no? És curiós com el discurs antiimperialista contra els Estats Units, en canvi, no es veu de la mateixa manera a l'imperialisme per part de Rússia, no? I es consideri com a normal, no? Té a veure que en realitat no hi ha una altra contradicció. Ella està, dona, fa totes les alabances de l'Estat, no? Pau de Westfàlia passant amb els estats, no? Però després assumeix que Rússia pot tenir una tutela sobre estats que volen tenir la seva pròpia autodeterminació, no? També és una contradicció, no? Perquè si realment defenses, no? Aquell ordre d'estats sobirans, hauries de defensar el dret de tenir, no? De mantenir aquesta sobirania d'aquests territoris que van ser sota la custòdia de Rússia en un temps donat, però que tenen tot el dret, o que haurien de tenir tot el dret per tenir la seva pròpia independència. Per tant, jo trobo que sí que hi ha moltes contradiccions. No estic sent molt acadèmica, jo ho sé, eh? Però crec que és un personatge sobrevalorat. Totalment. Sobrevalorat no només amb les seves teories contundents, sinó amb la seva fertilitat. Jo crec que va ser un personatge nefast i que les seves conseqüències, tant les d'alguna de les polítiques que va fer, encara es pateixen a molts llocs del món, i especialment a Amèrica Llatina. Jo volia comentar una cosa, una experiència en intervenció, ja aprofitaré perquè tenia algunes de les coses de Xina que comentava. Ens escolteu també des de casa, i si voleu formular alguna pregunta, i també des de casa, si voleu, aixequeu la mà o podeu escriure la via en el xat. Parla una mica fort, perquè des de casa ho vull escoltar. Aixequeu la mà, però també hi ha un senyor que se mou, els altres no. Els veiem, sí, els veiem aquí. Ja, aquí a la pantalla els tenim. Jo si no... Bueno, sí, encara no. Bueno, gràcies, Diego, per l'exposició. Completament d'acord que és un personatge, jo crec, sobrevalorat, tant com a analista, com a acadèmic i com a polític. Jo no sóc expert en Kissinger com el Rafael, però pel que he llegit la seva tesi doctoral i crisis, diplomàcia, tal i qual, no et dona la sensació ni acadèmica com Alzheimer o Morgenthau, si tu llegeixes Politics Among Nations i dius tal, ni com a analista tipus Kaplan, per exemple, o tipus Mackinder, per exemple, ni tan sols com aquest tipus, diguem-ne, d'influenciador, com Fukuyama, o com aquest tipus d'escriptors, diguem-ne, que van aprofitar el seu moment, diguem-ne. Llavors, jo no l'acabo d'enquadrar com una figura cabdal del pensament de la nostra disciplina o de l'evolució de la geopolítica mundial, com sembla que s'hi ha donat. Llavors, si fem com una mena de ficció, si Kissinger, en el seu moment, hagués tingut xarxes socials, o sigui, si Twitter hagués existit com a assessor, diguem-ne, com a secretari d'Estat, creieu que hauria sortit d'una altra manera? A veure, doncs al principi jo crec que sí que hi ha una certa sobrevaloració, però és també per la típica construcció del personatge. Primera, la dècada dels 70, és la dècada clau, diguem-ne, de la política exterior, dels canvis del sistema internacional al món, no és qualsevol dècada. Estem veient el final de Vietnam, per tant, la derrota francesa, la derrota nord-americana, canvis en aquest sentit. Estem veient l'apertura plena del sistema internacional amb la recuperació de Xina, la sortida de Taiwan, etc. Kissinger també té molt que veure.
Estats Units mai ha reconegut diplomàticament a Taiwan. I ho pot fer. Una altra cosa és que digui que la defensarà i tal, però no l'ha reconegut com a estat independent perquè sap que aquest és un motiu. I això va ser una de les coses que es van pactar, diguem-ne, en el 70 o el 73, diguem-ne, amb el tema de Xina. Igual que Xina va dir que ella no negaria i que sempre defensaria que Taiwan, Formosa, és Xina, però que de moment no estava en l'agenda. Una mica el mateix que Espanya quan diu que Ceuta i Melilla no es discutirà, que Gibraltar, Ceuta i Melilla no es discutirà, no es parlarà d'això, fins que Gibraltar no sigui consumarà, etcètera, que no és el moment. Demanem, sabem que això està a l'agenda, però esperem d'una manera o d'altra. Jo crec que aquest és un tema clau, explica moltes coses. La guerra del Vietnam, no sé què, la té els odis i els acords que generen, i després la pròpia construcció del personatge. Un tio que tenia una carrera acadèmica a Harvard i Putnam va ser un bon tema de Harvard. I la persona que era amiga, etc. I després que sap entrar en aquest mecanisme perquè hi havia xarxes socials, perquè els documents estaven classificats, que se sap que ell està pringat en moltes coses, però no es pot demostrar si no havia acabat davant d'un tribunal, etc. En el seu moment, però no es pot aconseguir, i per la popularitat que hi havia. Si hagués estat xarxes socials, ell era molt actiu. No feia xarxes socials, però aconseguia moltes entrevistes. Era un personatge, anava a llegir el capítol final d'Ero, de conclusions de l'Ixaxon, on diu el llegat, diu, polítiques públiques i personalitat. No que despartís, no pot ser dient. Napoleó va dir una vegada de Metternich que havia confós política pública amb intriga. Kissinger era un mestre d'ambdues coses. I com Metternich, les seves polítiques reflexaven les complexitats de la seva personalitat. Després plantejava aquest tipus de coses que deia. Ell era molt coherent, tenia unes idees bàsiques, podries dir que té una moral molt ferma i conservadora en determinats casos, però com aquells que diu, jo no sóc polític, jo no faig política, jo no tinc ètica, jo no tinc valors. Si no tens valors vol dir que tens uns que no dius, que són els dominants, diguem-ne, d'aquell moment, i que els has comprat. Jo crec que hauria canviat, però no necessitaria, perquè ell ha construït molt aquesta imatge des d'aquesta perspectiva. Era un autor que treia a gent i cobrava molt. Però un dinar d'aquests en què feia un discurs, un sopar, aquests que havia fet molt per Europa, la gent pagava una fortuna per estar amb qui s'hi havia fet en aquests casos. Ell, que al final es posava el nom i tirava quatre coses dels informes que feia de consultoria i cobrava, autèntiques indignades per tot això. Jo crec que és això el que més ha funcionat que una altra cosa, i que ell ha construït aquesta seva pròpia imatge en aquests àmbits. En el cas de Xina, doncs, també, volíem que fos aquesta perspectiva. Ell va ser el que li va plantejar aquest pragmatisme, que va buscar coses. Per què també? Probablement per la pròpia feblesa intel·lectual de Nixon. No és incomparable. Què li diu? Si vol, només amb Reagan, que al final va ser, dintre de la feina, un bon president en termes analítics. I que ho anava a dir, exacte, i venint d'on venia, diu, sense cultura, artista mediocre de Hollywood, i tal, i no sé què, i tal, i al final, no d'això. Però ell, jo crec que si hagués dit quina és la seva influència filosòfica, podria dir la de Hannah Arendt, jo crec que és Heidegger i d'altres, que viu amb el Heidegger, la Arendt i tal, però el referent filosòfic real de Kissinger és Plató, és el filòsof rei, és la república. Ell volia ser filòsof i Nixon li permetia, diguem-ne, fer això perquè és una persona que, excepte amb el tema dels jueus, que al final van tenir un desencontre perquè ell creia que era massa pro-israelià amb la guerra de Yom Kippur, diguem-ne, el que ve després amb els altres temes. Jo crec que aquest és un element clau i, efectivament, el nom va durar, és a dir, una tirada molt ràpida, també els temps. Aquest dia ningú es creuria aquests correus i aquests missatges incriminatoris, perquè el primer que ens diuen és això, i fins i tot el primer que pren ulla amb el que dius per al telèfon mòbil o el que escrius amb un WhatsApp, perquè això al final sortirà fins i tot amb els assetjaments sexuals dels professors universitaris. No vull que el diari torna a sortir una persona que conec molt, etc.
a sortir. Però és bé, aquestes coses mai saps el grau de veritat, no? Però en tot cas, si tu poses un WhatsApp, això al final es guarda, no hi ha... Jo crec que aquest és el tema clau des d'aquesta perspectiva. La construcció del mite en el que ha ajudat també molt això. Ara, ni tan sols és el diplomàtic o el funcionari públic més influent de la història de la política exterior republicana. Insisteixo, Kena ha estat molt i Kena ha consultat constantment per temes soviètics o russos, perquè era una persona així, ha format una gran... Crèmicament, fora de les referències de tots els realistes, Mesai, Mengal, a ell després i ara que estan. Un cop va deixar Harvard, Singer no és citat, no és llegit, fins i tot si avui recomanes algú quins llibres llegir sobre el Congrés de Viena, ja no recomanes el del món estomàtic. Si tens una estona, te'l llegeixes. És un llibre interessant, però han sortit, diguem-ne, 10, 15, 20 llibres de referència sobre el Congrés de Viena, molt més importants que el que va ser la tesi d'aquí Singer. Jo crec que aquest és el tema fonamental, que és posar-lo en valor, i mireu com va ser, que tots els diaris van parlar d'ell, les televisions, no sé què, etcètera, mecanismes, tothom va escriure. Fins i tot el Joseph Nye, que està a les antípodes d'ell, va escriure també el seu obituari sobre qui s'inter fent canvis. I Nye és, per al cantó liberal, és la persona equivalent a Kissinger en aquest sentit, perquè ell ha estat sempre assessor de confiança dels demòcrates i d'un parell de presidents, diguem-ne. No sé com ho veus tu, això de les arts, però... Jo crec que és una persona que jo veig com tipo Trump. Vull dir que s'hagués fet no tipo Trump, però s'hagués fet una altra vegada, perquè sí que té la formació i és el que no té. Però amb el sentit que sabia utilitzar els mitjans i utilitzava els que tenia al seu abast, jo crec que sí que hagués sigut capaç d'adaptar-se al món mediàtic perquè, bueno, més gran de la societat, la socialité... Vull dir que no crec que això l'hagués impedit. Potser sí que, bueno, com que les seves maniobres eren molt sordes, molt tancades i tal, això l'hagués pogut portar potser més problemes, en el sentit que hi ha una mica més de transparència, és més difícil mantenir en secret perquè moltes de les operacions que feien eren totes secretes. No? Ara potser és més difícil de mantenir això, no? Aquest secretisme. Però això jo crec que sí que l'hagués... Hauria de ser perquè era brillant i era molt. Però tothom que parla d'ell, que havia participat en reunions amb ell, en qüestions acadèmiques, diu que el que li fascinava és la capacitat de fer matisos amb la conversa i aixecar el nivell de la discussió. Fins i tot una persona com el Schoenlein, quan parla d'ell, diu, després de la primera conversa, diu, sí, ja m'estic admirat, és que és una persona molt brillant, no? I diu, i el Schoenlein no era qualsevol, diu, i a més, els xinesos, els estadistes xinesos, són... durs i ben formats a la seva manera, etc. Han passat per unes orques caudines diguem-ne dins del Partit Comunista, etc. Per arribar al poder, diguem-ne, fins i tot en una època en què hi havia un partit que el poder ja no existeix, des d'aquest president. Qui és? Ja van ells sols. Però abans sí que hi havia un... Jo crec que aquest és el tema fonamental, que ell hauria estat un bon tuitero, diguem-ne, en aquest sentit, amb frases brillants, etcètera, aixecant mecanismes, però tampoc ho va intentar. És a dir, tenia altres vies. És a dir, que va viure com a mínim 10 anys amb la possibilitat de participar. Ja estava al cap de nivell, a mi no interessa aquesta. Tenim una pregunta. Sí. D'aquí, de l'Albert Balada, diu, penseu que el paper de Kissinger defineix o no el paper de quin ha de ser el rol dels Estats Units en el context internacional a partir de la pròpia definició de potències globals? A veure, crec que sí, que el que planteja és aquesta idea. Sí que ell planteja un tema d'equilibri, considera que Estats Units havia de tenir la política més intervencionista, com sempre, diguem-ne, recordem. Això també és una cosa interessant, estadísticament, en la política exterior nord-americana, els republicans s'armen, fan créixer el pressupost militar i els intervenen són els demòcrates.
Hi ha alguna excepció, però en línies generals funciona així, diguem. Aleshores, és veritat que ell deia que havia d'haver-hi equilibris, que en la Xina hi havia una postura molt més pragmàtica que la que van demostrar amb Yuaye, perquè estan aquí, és inevitable, podem col·laborar junts. El que hem de fer és permetre que Xina participi en la creació de canvis en els valors del sistema internacional perquè el faci seu i se'l senti seu, perquè tots ho sabem, el que diem ordre, ordre liberal internacional és la Pax Americana, és un ordre nord-americà, no és d'estupes, diguem el que hi ha al darrere. Però quan es comença a fer disfuncional... Exacte, en aquest sentit jo crec que ell era partidari de que sí, de que hi hagi intervenció en aquest sentit. També un factor que no hem dit és probablement el secretari d'Estat menys contaminat per al complex militar industrial. Això és un tema important. Recordeu que la idea del complex militar industrial respon a un president nord-americà que diu el que més m'ha costat, el que més dificultats he tingut amb la meva presència és la conxorxa d'interessos del Pentàgon militars i de la indústria de defensa nord-americana, diguem-ne, que em fa creure coses d'aquest estil. Fins i tot Kennedy està, perquè la mare li va dir bueno, hem promès que hi havia un desavantatge, un gas amb armes nuclears estratègiques a favor dels Estats Units, fes-me el teu informe ràpid i que hem de corregir, perquè això és un element de cada part. Ens han enganyat, no hi ha cap gana. És a dir, els Estats Units no es van desavantatge en aquell moment respecte als Estats Units i els de reconduir-ho, diguem-ne, des d'aquesta perspectiva. Jo crec que sí, però com diu el Frau Talbert, crec que ell definiria la idea de que continuaria pensant que els Estats Units han de ser un dels elements claus del sistema internacional, però respectant sempre les zones d'influència. Això va tenir el paper que va tenir en Ucraïna, va dir com molts altres, teu. Hi ha una cosa que es diu Sona està molt baixa i l'Ucraïna com a molt es pensava que sigui membre de la Unió Europea, però no de l'altra. Si no, per què protestàvem perquè hi hagués missils soviètics a Cuba? O perquè les crisis a Iran, que hi ha... Però que hi ha les efectivament, perquè el deixéssim en no, no, i a més és una deslocalització, tot i que, com sempre, he de dir-ho perquè s'ha explicat moltes minutes sobre la deslocalització. És a dir, era un problema que hi haguessin tres més, que eren Belarus, Ucraïna i Kazakhstan, diguem que on estaven estacionades les armes soviètiques, a part de Rússia, però mai cap d'aquests països va tenir capacitat de llançar les armes. Els codis secrets de llançaments sempre van estar a Moscou. Eren bases i tenien el míssil amb les ogives i amb els caps, però no els podien llançar perquè no el control, diguem-ne, informàtic, diguem-ne, la informàtica d'aquella època, diguem-ne, per llançar els míssils. Però és veritat, va haver-hi un acord i se'ls va forçar, i a més allà es deia a canvi de que no hi havia agressió soviètica, però tampoc hi ha russa en aquell moment, però que tampoc hi hauria, diguem-ne, entrada amb l'altre bloc. Aquí hi ha responsabilitats que en algun moment s'hauran de depurar l'agressió a Ucraïna és responsabilitat de Rússia, òbviament, però es va jugar un joc que al final era perillós, perquè a més quan tu mires les actes i els documents de l'OTAN, tothom et diu que mai havien tingut interès real en Ucraïna, perquè no, tampoc tenia cap. I per què? L'interès és de la pròpia Ucraïna per defensar-se de Rússia. Per què ens ha entrat ara a Finlàndia? Això, perquè no se'n refia de Rússia, diguem-ne, no res més. Però sí, jo crec que Albert ja hauria dit aquesta idea de que els Estats Units hauria de continuar jugant. És a dir, en aquest sentit, qui sí que eres defensor més que les polítiques demòcrates, diguem-ne, que presència en el món internacional, que no l'aliacionisme en el qual. També calia veure que fins al fons aquests sí estaven infiltrats fins dalt d'interessos econòmics de les empreses petrolieres, de les empreses de defensa, etcètera. El que hi ha amb el segon Bush, diguem-ne, és pura i simplement l'arribada al poder de les grans empreses, o de les petrolieres nord-americanes.
Moltes gràcies per les intervencions, molt enriquidors. Jo tenia, tornant a la política exterior de qui s'ingeria aquest, aquest com pensar en a curt termini més que llarg termini, no m'ha semblat que potser podria ser el fet per aquí, perquè no sé com ho veieu vosaltres, però potser aquesta absència de valors i aquesta absència d'escrúpols de dir fem el que faci falta per aturar, per exemple, el comunisme ja ara mateix, potser influenciava després que aquestes polítiques tan a curt termini provoquessin una inestabilitat a llarg termini, que potser amb una política més de valors, potser és això el que està seguint la Unió Europea ara mateix, per pensar, per exemple, s'hauria aconseguit o s'aconsegueix que a llarg termini sigui més estable, tot i que al curt termini potser no tingui tant d'efecte o tanta possibilitat. Bé, ja és una mica el que hem abans dit, el que estem en aquest moment és una lluita de tres imperis. Un imperis, que continuarà sent de menys, que és el rus, tot i que ha millorat una mica respecte a alguns altres països, el xinès, que és tu deixa contra, i ara comença a haver dubtes de si al final hi ha un cas o un pas econòmic o no o quan, tot i que jo crec que moltes de les coses que s'estan publicant són intencionals perquè als Estats Units ho digui. És veritat que hi ha hagut un refrenament per dubte de les polítiques del Covid i del fet que Xangai porta pràcticament 6 anys treballant a mig cas, diguem-ne, que és el motor bàsicament de la xinesa i sobretot de les exportacions xineses, però a l'altre és als Estats Units, i jo crec que aquí és on està la clau des d'aquesta perspectiva. El que està veient aquí, si sí, és bàsicament a les zones d'influència dels imperis, cal respectar-les, cal deixar que tinguin les seves zones d'influència, cal veure els valors, diguem-ne, morals, ideals, des d'aquesta perspectiva, però és cert que ell pensava molt en curt termini. Per què? Residències a 4 anys. Que tu arribes a un programa electoral que has de fer, aquest és un problema constant de les polítiques públiques. Abans diguem això, els dos que ens hem dedicat molt a temes de pau, seguretat i desenvolupament, sabem que en termes de pau, seguretat i desenvolupament és impossible demostrar causalitat d'una cosa respecte a l'altra en períodes inferiors a 10 o 15 anys. Abans de 10 o 15 anys no és possible demostrar una cosa s'impacta d'una altra, etc. El que pot haver-hi és casualitats, diguem-ne, estadístiques, rums, etc. Com, per exemple, els grans triomfs de l'economia que diuen és bàsicament que coincideix una presidència amb una etapa expansionista de l'economia internacional. I aleshores et va bé, et cau un Covid al damunt i ja tens problemes. Jo crec que aquest era el tema, és aquesta pressió per al capitalisme i probablement també aquesta obsessió de Kissinger, de filòsof rei, de creure's que ell era capaç d'influir en totes i cadascuna de les coses i està tan al tant, cosa que li permetia el fet que Nixon era un president. Te la diuen que el Kennedy, que passava per ser un gran lector, li passava un resum de 5 a 10 fulles diàries del que havia passat en el món en 24 hores i se les llegia. Però Reagan, Nixon, etc. No crec que llegissin ni una plana, és a dir, que és el que els explicaven mentre esmorzava a les escoles de seguretat, diguem-ne, dient-les. I Sitge tenia aquesta capacitat de fer, i jo crec que és això el que explica que no pensi a curt termini. On fa pensament a llarg termini? Rússia, a Xina, a Vietnam. Però perquè són coses que ja es troba. Ell no ha començat el procés realment. I aleshores sí que té una missió estratègica. Però en el cas d'Argentina, de Xile, en general d'Amèrica Llatina, no la té. Les últimes coses que jo he llegit a prop de Montferrera, no? Que deia això que ell, de fet ja se n'adona que el món que, en el que ell té al cap ja no és, ja no existeix. Ho reconeix, és molt més complexa. O sigui, ell tenia un món molt... funcionava amb molt quadriculat, no? Òbviament que tenia moltes influències i actuava a molts llocs del món, tot el que vulguis, però l'esquema era molt senzill, mentre que el món és molt més complex. Per exemple, tu has mencionat aquests tres imperis, però tenim també tot el sud global. Clar, tenim el sud global, tenim Índia, tenim coses que
busca aliances molt més... no l'aliança que era tu ets del meu bloc o tu de... No, no, que és dir, jo soc d'aquí, però puc venir aquí, però... Realment és el realisme pragmàtic de veritat, que és el que s'està practicant ara, un altre tipus de realisme, però un realisme desarrollista també, no? Perquè té, que realment està contestant, no? A les potències també. Aquesta és la decepció que et dona llegir Diplomàcia, Ordre Mundial, Forma i Lideratge. Però un altre llibre, no vaig llegir, però no s'havia de llibre, un llibre gairebé de divulgació, té més interès el que explica dels personatges que va conèixer, que és això, que no acaba, que es va conèixer directament. Per explicar, sí, que ha conegut molt, ha buscat el Lucas, aprens coses. Però amb l'exemple màxim, te n'adones clarament d'aquell que té unes fonts d'informació privilegiada, perquè va arribar informació de primera mà de tot arreu, és incapaç d'entendre el que està passant. I després, les receptes que dona... Ho reconeix. Les receptes que dona són clàssiques, les de tota la vida. I per això no... Però és veritat que ell reconeix que ella havia fet coses... Però, és a dir, si jo hagués de recomanar un llibre a una persona per entendre una mica el món global, com ha canviat la geopolítica, no li recomanaria el mundial abans que llegeixi el Brzezinski, que són molt discutibles, etcètera, però que planteixen ja una visió geopolítica més del món que canvia a la fi de la Guerra Freda, etcètera. Ell està amb una altra lògica, i de fet continua sobrevalorant a Rússia. Rússia ja és a l'Òria Soviètica, mai va ser una superpotència global, una superpotència militar, diguem-ne, nuclear, bàsicament. Però clar, com que l'ha perdut, és difícil que la recuperi. Jo coincidiria una mica en aquesta idea de que hem de llegir aquí, però que se l'ha d'anar posant en el seu cantor, i aquí jo crec que cada cop més els llibres d'història els posaran una persona de les més influents en la política exterior nord-americana, però no serà ni un acadèmic rellevant, és a dir, el Morgan Gallagher, el tipus d'Egipto i altres, doncs el que s'exemple és això, i no passa. Com a història. O bueno, si ets especialista en política exterior, t'has de llegir el Totxo aquell de les 1700 planes que explica els seus anys a la Casa Blanca. Ja no sé si algun dia no sé què fer, potser sí que me'l llegiré. No ho creguis, m'has callat. Ara que t'has jubilat. Però sempre té masses coses. Ja tenim una altra pregunta. Sí. No sé si igual, no sé què penseu, però això, allò que has dit sobre la seva biografia que hi va haver-hi, vull preguntar sobre el tema de si vosaltres creieu que hi ha hagut en algun moment alguna possibilitat real de l'evidència absoluta que tenen la implicació en moltíssims crims d'haver reconegut, d'haver-lo pogut jutjar, per algun tribunal, quin tribunal, o de quina mena no. Va haver-hi intents, és a dir, de fet encara hi havia un, diguem-ne, amb la Cort Penal Internacional, que s'havia treballat, i amb una associació que treballa amb això, com pas que recordeu, Estats Units, com Xina, com Rússia, com Israel, etcètera, no som membres de la Cort Penal Internacional. Jo no viatjava segons quins països, perquè sabia que Argentina, Xina, tots aquests països no els han trepitjat després, perquè sabia que si no els posarien de banda, segur. Però la Cort Internacional de Justícia no és competent, hi ha d'haver un lligam. Si el lligam amb el país, sí, per exemple, sí, des d'Argentina sí. Des d'Argentina sí, no. Perquè les víctimes van ser argentines. Capoja tampoc es demani, no crec. Que no hi ha una institució que pugui fer-ho sense internacional, perquè els Estats Units no... L'única que podria actuar a títol universal i que té capacitat de fer-ho seria el fiscal de la Cort Penal Internacional, però és que la Cort Penal Internacional als Estats Units no és membre ni ho serà, diguem-ne, previsiblement. Però, bueno, jo crec que ja a l'edat que tenia tampoc... No, ja no. Però la història sí que el jutjarà. Penseu que, a més, per exemple, jo recordo gent d'alguns argentins, que em deia que com els havien afectat, tot i que s'havien portat, les imatges del tema civil
vestit de traje rigorós, un tio altíssim, primíssim, etc. Diguem-ne en el judici, allò, la gent, clar, perquè saps qui és, saps el que havia fet, saps que aquell tio es va, és el responsable intel·lectual de la mort de milers de persones. Però clar, és un senyor que el veus allà als 80 i escaig d'anys davant d'un tribunal i jo crec que també hi havia gent que pensava que això no hauria estat tòpic a fer-ho. Si ja no hauria estat d'estar en el tribunal. I ell va tornar a viatjar després a partir del moment en què la majoria de països van anar deixant de banda els moments de la jurisdicció universal, etc. Començant per Espanya. De fet, ara el mateix país, però ell va ser més bo. Va defensar en això fort, és que ell s'hi viatja, no? No sé, si Bèlgica tampoc 100%. No, perquè Bèlgica, si no està dintre del nostre dita, si no és... Jo no ho procediria 100% però crec que 100% tampoc. Tenim limitacions. No, com les espanyoles, que clar, d'haver pogut ser els responsables. Primer, el fiscal. Realment sempre reconeixer el garçon el tema del Pinochet. Va ser el cas Fresana, que era el fiscal, que va fer tot el dia que va consultar la major part de penalistes importants, en el cas de Miguel Comuna, la Mercè García Arantia, no? I 10-11 penalistes de gran nivell d'Espanya, els que van fer el cançó que va tenir la valentia de portar això en la part i demanar les coses. Però una conseqüència és canviar la llei. Clar, a partir d'aquí es va canviar la llei i s'acaba el broma. I ara són els argentins, són argentinos que posen denúncies contra, contra la dita, contra els responsables de la dita. Tenim una altra pregunta, potser si hi ha alguna altra i si no hi acabaria. Aquí doncs llegeixo la Berna Lada, torna una pregunta, diu, penseu que la lògica contracomunista que sustenta aquí Singer respon a una lògica de divisió regional amb la política exterior nord-americana o són aspectes propis de la lògica de la Guerra Freda? Penso en els casos argentins i xilens. Per mi és bàsicament la lògica de la Guerra Freda, que és la que va fer que la doctrina Monroe, que no era intervencionista, havia passat a ser intervencionista a Centroamèrica i del Carib, després s'esprengués amb el cònsul, diguem-ne, perquè en principi el cònsul dels Estats Units no tenia especials interessos, i a si que li interessava el Carib i Centroamèrica. No, però el Xile era una obsessió. Era una obsessió, el Xile era una obsessió. Que no hi hagués un altre Cuba a Xile era una obsessió, i això després va passar a tot. I això, Albert, està també molt lligat a una altra cosa que va atacar molt la política nord-americana, després que s'aniran contra ells. Tot el tema vinculat a la utilització de amb la guerra contra Nicaragua, contra la Centroamèrica, etc. Diguem-ne, el que havíem dit sempre, els conflictes centroamericans que després es resolen als anys 90, El Salvador en 90, Nicaragua, Honduras, quan hi ha la victòria Chamorro, el 92 amb l'acord de pau al Salvador i el 96 amb els acords de pau a Guatemala, s'acaben tres conflictes que havien tingut una lògica est-oest postissa, perquè eren conflictes nord-sud, eren conflictes de qui té i no té, eren conflictes interns amb tants països latinoamericans, perquè no per casualitat... Sí, hi havia, darrere, les guerrilles moltes, però que no era el patró dominant, diguem-ne. No només això, sinó que novament als Estats Units va ser molt pragmàtic. És una cosa que la gent no sap, però l'FMLN a El Salvador va ser l'única guerrilla latinoamericana que va tenir míssils terra-aire. I quan es va pactar, és a dir, ja no ho he intentat moltes vegades i no ho va aconseguir mai, si no, no haguessin pogut utilitzar els helicòpters Apache i tal, que eren la gent clau per atacar els seus campaments, tant la policia com les forces armades colombianes. Però Estats Units, quan va acceptar que en el cas del Salvador s'havia de negociar, cosa que demana la burgesia salvadorenya, a Arena, no li demana la democràcia cristiana, sinó al partit d'extrema dreta, no al més el clàssic conservador, què fan? Estats Units és pactar directament amb la guerrilla la compra dels míssils terra-aire. I els compra pel preu bastant alt per evitar que entrin en el circuit, diguem-ne, de guerra, perquè hi haurà un míssil terra-aire
És una cosa que pot fer bastant mal, que es calcula que la Maria Salvador Vella tenia un feia sortit als 11, entre 8 i 10, diguem-ne, missils d'aquest tipus. Jo crec que és aquesta lògica més de guerra freda, etc., la que planteja una lògica de guerra freda que recordem dura més temps del compte. De fet, és el tema que neix amb l'assalt al Mercat de Montcada, diguem-ne que és l'inici de la Revolució Cubana, encara que la victòria trigarà, diguem-ne, després l'assalt al Mercat acaba amb derrota i amb empresonament del Fidel i d'altres dels líders de la Revolució Cubana, i que acaba justament el 24 d'agost del 2016 amb la firma a l'Havana de la Corte Pau amb les FARC. Bueno, la darrera encara queda prou. No, queden algunes guerrilles. A Mèxic, a Guerrero... Però ja són una mica de... A Mèxic, a Guerrero i a Oaxaca, cada any neix una guerrilla. Dura poc temps, però cada any neix una guerrilla. Però és una altra dinàmica, no és la dinàmica... I a més acaba d'esperar la revisa. Van acabar les converses amb l'ADN, que primerament, jo no me l'acabo de creure, amb un escepticisme seguida rotant per l'evidència, que finalment amb el comunicatiu que va fer aquesta matinada, doncs l'ADN renuncia a ser l'estat. L'avenç queda inesperat fins a les setmanes abans que havien començat les negociacions. Jo penso que no és que se'ls acaba el temps i que si no van a la setmana no el faran. Bueno, per això dic que almenys crec que la lògica de la guerra freda ha funcionat molt i ha funcionat molt a tot arreu. Perquè la lògica de la guerra freda és polarització plena i com diria un entrenador de futbol argentí, a l'enemigo n'hi ha agua, en el camp de batalla. Diguem-ne, servir d'un arc i no podem anar. Això, per exemple, ha funcionat. Jo continuo treballant i treballant molt amb la reforma del sector de seguretat econòmica i en altres països latinoamericans et trobes els militars encara estan formats amb aquesta lògica. Sí. És a dir, la lògica és aquest és l'enemic, a l'enemic li dius no, perdoni, això ja s'ha acabat. En tot cas és l'adversari en la política, però l'enemic no l'ha de derrotar. En tot cas ha de pactar amb ell, ha d'aliar-se, ha de fer coses. Ja no és la lògica d'amic enemic. Jo crec que era molt aquesta lògica de guerra freda, diguem-ne, de la mala lectura un jurista i politòleg alemany, diguem-ne, etcètera, sobre la dialèctica amic-enemic, que és aquesta que no podia haver-hi, que és el que sempre s'havia criticat aquí seria. El programa de Salvador Allende, malgrat que passés la reflexió del Merlin, era un programa socialdemòcrata. El programa, altra cosa és com ho està fent o no, el programa de Gustavo Petro, que el porta a la presidència, és de socialdemòcrata de dreta, tan sols d'esquerra, no són programes de canvi comunista, radical, etc. Absoluts, són programes relativament senzills. Clar que en el cas de Xile estava, òbviament, els temes de nacionalitzacions, coure, etc. I recordem també els moments. No hi havia líquid, no hi havia coses, però el coure encara ara és un metall es redeix. Sense el coure, sense el coure no hi ha electricitat. Però per la nacionalització tot la va fer la dreta. Ah, va fer la dreta. Vull dir que la nacionalització tot la va fer ser comunistes, sempre. No, i efectivament, la dictadura del 64 no tenia res a veure amb nacionalitzacions, va ser un cop d'estat militar. No perquè hi hagués una esquerra beligerant. No. Escolteu això, ja veieu que no acabaríem mai, deixem aquí. Si voleu ara, doncs, per fer acomiadar l'any i els que vulgueu, doncs us podeu quedar que podem anar amb tota aquesta cava. Moltes gràcies per haver vingut i haver-nos fet aquesta explicació tan interessant. Que ens deixi que siguin, crec, amb una altra idea de la que teníem, almenys jo, quan hem començat. Gràcies als que ens han seguit un any i aquesta sessió es podrà recuperar per YouTube. D'acord? Doncs gràcies.